Benvinguts i ben trobats al sisè episodi del Tot o Res, el podcast políticament incorrecte de Catalunya, on diem el que molts pensen però no s'atreveixen a dir, com heu anat veient en aquests episodis, i on si no ens cancel·len avui, ho tornarem a intentar setmana rere setmana. Abans de començar, us recordem que ens feu un enorme favor si us subscriviu als nostres canals de YouTube i Spotify. No us costa res i a nosaltres ens ajuda molt per fer veure que tenim més audiència que la mitjana. I sobretot, ara ja el primer repte que tenim és acabar tenint més subscriptors que el programa de TV3 que es deia Tot o Res. Va arribar a 156 subscriptors, o sigui, és la nostra següent meta. Ajudem-nos i aconseguim aquesta fita, això, sense cap més diner que el nostre temps. I com sempre avui tinc aquí amb mi en Borja, l'Arnau i en Robert. Què tal? Com va? Estem bé, estem bé. Anem fent. Feu festa, no festa? Estem gravant en un dia de 9 de juny, segona Pasqua. Jo no faig festa ni de la feina de casa ni de la feina, perquè la meva filla està amb una d'aquestes malalties de llar d'infants i està sent un autèntic festival. A la setmana en què, a més, me'n vaig de viatge a París per feina i aprofitaré per copsar una mica l'ambient de cara al següent capítol que parlarem de França. Moltes ganes de polemitzar amb vosaltres sobre aquest tema. Genial, genial. Ànims amb les malalties, Robert. Jo sí que estic de festa i també avui amb una mica de moscatell també per animar l'ambient. Jo aigua avui, que és un dia fotut. Jo m'he atrevit avui amb el licor d'arròs de l'Ebre, que també avui fem festa a Ripoll. Jo farem un homenatge a la tradició britànica del te amb la meva tassa gegant. És graciós perquè la paraula mag significa tant tassa, però també un mag, així l'anglès al carrer, significa aquest Robin, si tant mag, o mag també és una persona amb poques llums. O sigui, bé, puc dir que m'agraden les grans persones amb poques llums, que abunden, malauradament. Molt bé, us veig molt en forma i avui tenim dos temes per tractar amb tots vosaltres. El primer, els avantpassats esclavistes d'en Borja i una manera d'emprenedoria més contemporània, que són les plataformes de streaming. No ens dilatem més i comencem. Començarem amb Borja. Normalment li diem Borja, però el nom complet és, si no m'equivoco, Francisco de Borja Roldán Surís. Sona hereu de família aristocràtica i crec que als oients potser no els hi estranya realment que els teus avantpassats fossin esclavistes, Borja. Què ens expliques? Perquè hi ha hagut una mica de moguda sobre aquest tema últimament a Catalunya. Aristocràcia, dient-me Borja, i siguent de Sarrià, Sarrià de Ter, que ja ho he dit alguna vegada, doncs sí, les coses van ben lligades. A veure, Guillem, jo vull dir suposats avantpassats esclavistes. Perquè, donar una mica de context, hi ha una exposició al Museu Marítim, a les Drassanes de Barcelona, que es diu La infàmia. I bé, l'esclavisme com a tal, doncs sí, és una infàmia, això no entrarem i no ho posarem en dubte, però sí que dintre d'aquesta exposició de la infàmia parla d'una sèrie de famílies catalanes que bé, van tenir negocis amb el tema de l'esclavisme. I d'entre aquests cognoms trobem Riera, trobem Vidal, trobem Rovirosa i un senyor en concret, en Joan Surís i Racón, que, pel que sembla, tenien negocis d'aquest tipus a Guinea-Bissau. Llavors, sense parlar del tema de l'esclavisme com a tal, ara aquí a Anglaterra hi ha molta conversa amb el tema de si la gent té que sentir culpable pels seus avantpassats esclavistes, no? I donar un parell d'exemples. Tenim, per exemple, en William Gladstone, que va ser primer ministre d'Anglaterra al segle XIX. Es veu que aquest senyor tenia avantpassats esclavistes, però ell, com a primer ministre, va ser una persona molt vocal en el sentit d'aprovar lleis en contra de l'esclavitud a l'imperi britànic, que de fet, un parell de dècades més tard es van aprovar. Però encara amb això, la Universitat de Liverpool li va treure un nom a un dels seus edificis.
pels seus avantpassats esclavistes. No d'en William, del bo d'en William com a tal, sinó dels seus avantpassats. També trobem un altre exemple bastant curiós que és en Thomas Hughes, que és un poeta britànic del segle XVI. La British Library, que és com la Biblioteca Nacional d'Anglaterra, també li va treure tota la seva obra de la llibreria per una presumpta, com la meva, associació amb un avantpassat seu esclavista. Però ara estem parlant del segle XVI. Al segle XVI, aquest senyor es veu que va tenir un avantpassat, no ell mateix, sinó un avantpassat que es va dedicar al tema de l'esclavisme. Això es va demostrar al 2020 que això no tenia cap mena de base fàctica. De fet, va haver una disculpa pública al seu tataranet, al qual van dir que bé, que la seva obra volia tornar a ser disponible. Ja ho sabem, no? En bruta, que alguna cosa quedarà. I un dels exemples, ara les disculpes arriben ja tard. Clar, a mi m'agradaria plantejar on posem el límit a aquestes disculpes i quin valor tenen, no? Me'n recordo l'antic president de Mèxic, el senyor López Obrador, parlava cada dia de la hispanitat, exigia al govern d'Espanya una disculpa per els passats colonials d'Espanya, no? Clar, jo fins i tot hi aniria més i li demanaria al senyor Obrador que dintre del que és Mèxic, els avantpassats asteques demanin disculpes als avantpassats maies, perquè clar, els asteques els van massacrar. Llavors, potser arreglem les coses dintre de Mèxic i després parlem del colonialisme espanyol, de la conquesta de les Amèriques, que de fet la cristianització va portar coses molt positives. De fet, la primera universitat de les Amèriques la van construir els espanyols a Mèrida. Però bé, tornem... Borja, estàs insinuant que els únics esclavistes del món no són blancs? L'audiència potser s'alterarà, eh? Ens havien venut que... Jo creia que havia començat tot amb Anglaterra, la Revolució Industrial i els espanyols i el colonialisme. Ara resulta que els asteques, els maies, els romans i totes les civilitzacions preexistents ja tenien esclavitud. Llavors, aquestes disculpes, estic amb tu, fins quan les hauríem de fer? Si tota la humanitat les ha fet. No? Jo el meu punt sempre és aquest que faig l'apreciació que tota la gent que es va moure de l'Àfrica, ni els espanyols, ni els portuguesos, ni els anglesos els van anar a capturar. Van ser capturats per tribus africanes que en lloc de vendre'ls als romans, els van vendre a unes noves potències. És a dir, el tema de l'esclavitud ha sigut un tema que ha anat junt amb les civilitzacions d'arreu del món. Jo personalment, a veure, jo no estic en contra que es demani disculpes per coses així. O sigui, crec que són gestos simbòlics, però que els estats, per què no ho han de fer, no? Quan han creat impactes molt forts i autèntics drames en determinats territoris, el problema d'això jo crec que és que sovint es fa servir després com una arma llancívola política, no? O sigui, hi ha casos, per exemple, tornant enrere, jo m'interessa molt tota la part de les illes de l'Oceania, no? És una mena de fetitx que tinc jo, que m'agrada aquella zona, l'art que es fa allà, cultura d'allà, i allà les potències occidentals han fet autèntiques destrosses perquè, clar, eren petites civilitzacions en illes, no? Sense anar més lluny, Espanya, al segle XIX, va esclavitzar a gent de l'illa de Pasqua, de les Illes Marqueses, i els va portar enganyats al Perú a fer treballs forçats. I evidentment, l'impacte que va tenir en comunitats que eren molt petites en aquelles illes va ser devastador, no? Llavors, jo crec que per coses així està bé que es demani perdó, no? Perquè és que els efectes que ha tingut són gairebé d'eliminar cultures senceres, no? Però llavors, a l'altre extrem, trobem coses com el que recentment s'ha fet bastant a Catalunya, que és començar a barrejar esclavisme amb la burgesia catalana i començar a fer una mena de relat que, de forma, diguéssim, indirecta,
dona a entendre que o sigui, reforça aquest relat que es fa sovint de que els catalans som burgesos, som rics i no tenim dret a queixar-nos i quan diem que ens discriminen, no? Sí, ja sé que són temes totalment allunyats, però tot forma part del relat i dels missatges polítics que es van construint i moldejant, no? I que s'hagi parlat tant de l'esclavisme i s'hagin fet aquestes exposicions a les drassanes que comentava el Borja, jo crec que no és tanta casualitat com sembla, no? Totalment, Jo crec que ara mateix, clar, crec que és el típic bon timing, no? Ara mateix estem en una època, com comentàvem en el capítol de l'altre dia, no? Que hi ha el victimisme. Hi ha el victimisme i de començar a fer discursos, no? Que poden ser més o menys encertats, però destacant atrocitats que s'hagin fet o anant a mirar comunitats més grans o més petites, les quals han sigut víctimes de certes coses que avui en dia no considerem correctes. El tema de l'esclavisme, a veure, és que clar, vull dir, com dieu, com de molt enrere hem de tirar per anar-vos disculpant, no? De fet, hi ha civilitzacions que s'han de disculpar que ja no existeixen avui en dia, no? Llavors, clar, tenim un sistema de valors que va evolucionant a través dels segles i, òbviament, que es van fer coses que no són correctes avui, però a veure, si ens hem de... Tot s'ha de contextualitzar. Lligat amb això que des dels burgesos aquí a Catalunya, Robert, jo crec que, clar, diguem, no, és que els burgesos eren uns desgraciats que explotaven a la gent per lucrar-se'n econòmicament, no? Bueno, compara d'on veníem abans a Catalunya, amb els sistemes feudals, que bàsicament naixies per als 10 anys posar-te a treballar a la terra i acabar el dia que deies prou i que mories. Bueno, O sigui, alguns de fet ho eren, de vols burgesos, explotadors sí, i de i tant, i tant. El que passa és que sempre es barreja això, no? Els burgesos, esclavistes, explotadors amb el nacionalisme català, no? I embolica que fa fort per fer aquest relat, no? Continuat de bueno, els catalans no ens podem queixar de res perquè som uns privilegiats, no? I no ens podem queixar de pagar impostos, perquè ens vam lucrar en algun moment. Exacte. Sentiment de culpabilitat per anar pagant fort, allò que dèiem a l'últim capítol, per anar pagant fort aquesta pressió continuada que tenim fiscal, no? Sí, jo crec que aquest sentiment de culpabilitat ve una mica d'això que hem parlat als capítols anteriors, no? El tema d'aquesta ostentació de la virtut. I abans que mencionava el cristianisme, no? Un dels 10 manaments parla de no dir el nom de Déu en va. Potser la gent associa això amb dir em cago en Déu. Clar, això no és dir el nom de Déu en va, és fer servir el nom de Déu per elevar la teva virtut com a persona, no? Si tu estàs elevant la teva virtut dient que ens tenim que sentir culpables per quelcom que va passar fa segles, estàs seguint amb la referència bíblica, un fariseu en el sentit de que estàs elevant-te a tu mateix per una causa que potser no ha tingut mai cap mena d'impacte, però tu d'una forma estàs culpabilitzant un sector, burgesia catalana, al qui li tens un odi totalment irracional, sense cap mena de sentit. Totalment d'acord, Borja. Penso que hi ha un ús polític i, a més, una mica deshonest. Començaré per explicar com es va acabar l'esclavitud, perquè ens expliquen com va començar, que aquí hem discutit que comença amb la civilització, però la va acabar a Anglaterra. Es van promoure unes lleis i Anglaterra va dedicar tota una sèrie de flota de la seva armada a intervenir els vaixells que practicaven esclavisme. I crec que un dels últims països a prohibir-ho d'aquests europeus va ser Portugal o el Brasil. I aquesta és la situació. I com Anglaterra, civilitzadament i defensant l'estat de dret, que no és l'estat de drets que ens volen fer creure, important aquí, he fet una mica de recerca. Els propietaris dels esclaus pagaven impostos per tenir esclaus. Hi havia llicències per tenir esclaus. És a dir, no es pot acusar individus específics. La societat globalment justificava l'esclavitud. I no només la justificava, la taxava. Des de Jefferson, el gran president d'Estats Units, amb més de 600 esclaus, a molts petits propietaris d'Anglaterra, que això a l'Arnau li interessarà, era un asset del temps. Invertir
en un percentatge d'una plantació amb esclaus i pagaven, tot i que a Anglaterra no era permès l'esclavitud, a les colònies sí. I quan es va acabar, què van fer? Indemnitzar els propietaris. Evidentment, l'Estat ho havia acceptat, ho havia taxat. Quan tu dius ara, no, s'ha acabat l'esclavitud, perquè moralment hem vist que això no podia ser, els van indemnitzar. Llavors, Anglaterra crec que és un cas que en comptes de fixar-nos també només en el mal, que és important, o sigui, demanar disculpes què va passar i entendre-ho, també veure com ho van solucionar, d'una manera que no va provocar el caos, sinó que l'Estat, i aquí és important, no només els individus, l'Estat també va pagar un preu per tot això. I volia afegir només un tema aquí, que és la crítica que fa de tot això al Nassim Taleb. Encara no n'hem parlat cap dia en el podcast, gran home, anti-bullshit, antipolíticament correcte, dels més grans. Ell en diu, concretament, de fer anacronisme moral, és a dir, intentar jutjar societats passades amb els nostres estàndards, que ni existien en aquell temps, no? Això, evidentment, no vol dir normalitzar el que passava, però entendre que hi havia tot unes teories i tota una justificació de la societat que feien que allò tingués un sentit moral, etc. No? I el que diu ell és que és molt còmode atacar aquells que ja no es poden defensar. De fet, això que dius, Guillem, ja no és que es faci amb el passat remot, diguéssim, de fa alguns segles, no? Sinó que es fa tot sovint, clar, hem evolucionat tan recentment a les últimes dècades a nivell moral i ideològic que es fa amb personatges de fa 50 anys, no? Vull dir, molts cops quan es vol atacar, jo que sé, Josep Pla, que és el típic, no? El típic personatge que sempre porta debats a Catalunya, doncs se'l titlla determinades coses a partir de la moral actual, no? O de la ideologia o dels límits actuals, quan ell era d'una època on les coses anaven diferents, com tots sabem, perquè tots tenim avis i sabem com pensaven els nostres avis i enteníem que era fruit de la seva època, no? Robert, dius 50 anys, però fins i tot podem tirar segles enrere. Aquí a Anglaterra s'està parlant de cancel·lar autors com Kipling, per exemple, Tolkien. I clar, si els traiem del seu context, fins i tot en Hergé, l'autor d'en Tintín, també se l'ha criticat moltíssim. Potser recordareu el còmic de Tintín al Congo, com relatava una Bèlgica colonial que, per suposat, avui dia, amb el nostre prisma actual, al segle XXI, ho trobaríem totalment anacrònic, però si li traiem el context, llavors, clar, és el que diu el Guillem d'en Nassim Taleb. I el tema jo penso que tornem a la construcció del victimisme pel victimisme, perquè un cop ho has condemnat, és que em trobo moltes converses, avui mateix n'he tingut una, no? Però condemnes això? Val, condemno. I després què? Tornem a això, és assenyalar la virtut. Vale, és una injustícia, es va perpetrar una injustícia segons els estàndards actuals. A mi m'interessa més saber per què aquell sistema funcionava així i va deixar de funcionar-hi, que condemnar-los, ja que no hi haurà discussió, estan morts i va passar el que va passar, no? I penso que és una prova més sense voler tornar al capítol anterior, de la nostra decadència, no? En comptes de parlar sobre com ens evolucionarà la moral, que sempre evoluciona per assaig i error, en relació a la intel·ligència artificial, no? Si hi haurà noves formes de discriminació o no, o noves formes d'esclavitud, que també ho vam comentar. No, preferim com seguir amb els tabús del passat, com si això resolgués alguna cosa. Jo només deixo anar com a pregunta retòrica que m'està entrant aquestes converses sempre que em demostrin que això pot afectar en alguna manera directa i positiva a la societat actual. Totalment, jo crec que és un punt allò del got mig ple o mig buit, saps? És a dir, és un tema purament de mentalitat, però que dius, anem a criticar tot el que hem fet malament al passat, en comptes de pensar, no?, que com hem millorat o què podem fer per ser millors i progressar com a societat, no? No ho sé. A mi les mentalitats aquestes em cansen força, però bueno, suposo que és l'era en la que ens ha tocat viure. És el relativisme cultural selectiu. És a dir, totes les cultures són bones, excepte una que és molt dolenta, no? Quan aquí
observant l'evidència històrica és que totes les civilitzacions han practicat esclavisme, per tant, totes tenen coses de les que avergonyir-se. Ara no recordo el nom del poble a Irlanda, que van atacar els sarraïns i es van endur 500 persones, els van esclavitzar al Mediterrani, ple segle XVI, no? Pot trencar els esquemes d'algú? No, això ho feien totes les potències del temps aquell que podien, no? I per tant, tornem-hi. Des d'entendre les diferències de cada una de les civilitzacions, no em ficaria en aquest prisma d'autoflagelar-nos com a civilització occidental que hem portat tots els mals del món. Home, Guillem, deixa'm dir que, clar, estaves parlant abans que si teníem, de si m'interessaria aquest tema per al tema de calés, parla d'incentius. Vull dir, els esclaus havien de ser un incentiu de l'hòstia. Vull dir, perquè bàsicament tenir una persona treballant per tu gratis sense queixar-se tota la vida, imagina't si és un incentiu, no? Llavors, efectivament era el sistema que havia de canviar, va canviar, i per sort avui ja no funciona així. No us espanteu, estimats oients, si veieu que el Borja ha aparegut de cop a les vostres pantalles, però que s'havia aixecat un moment i han fet una petita pausa, però ara seguim amb el debat. I jo volia introduir una última cosa del tema aquest, que és el nomenclàtor, no? Que és, jo crec que és un dels grans terrenys de joc on es juga aquesta partida ideològica d'anar jutjant i reconfigurant el passat. Un bon exemple lligat amb l'esclavisme és l'Antonio López, marquès de Comillas, que tenia una plaça al final de tot de la Via Laietana, amb una escultura i tot, i el govern d'Ada Colau, com que aquest senyor, una de les coses que feia més notables era ser un esclavista, a banda de moltes altres coses, doncs van treure primer l'escultura i després van canviar el nom de la plaça, no? Però ja ara, fent una mica de temàtica o de crònica local a Sabadell, entre els governs socialistes que tenim aquí a Sabadell hi va haver un petit lapse de temps en el qual vam tenir un quadripartit, ojo, on hi havia l'equivalent a la CUP de Sabadell es diu La Crida, hi havia Esquerra Republicana, hi havia dues, no sé com dir-ne, derivacions dels comuns, i aquests havien pactat, no? Llavors, aquest govern una mica sui generis, una de les coses que va fer és canvis en el nomenclàtor basats teòricament en criteris, no sé quin criteri exactament era, però era bàsicament haver estat vinculat amb el franquisme o diguéssim, amb la ideologia prèvia al franquisme, no? Però lligada una mica amb el feixisme, no? I es va treure, per exemple, si no m'equivoco, l'Alfons Sala, que era un personatge de Terrassa, a més, doncs que va ser el que va liquidar la Mancomunitat, per exemple, i que era un autèntic fatxa, això s'ha de dir. Però llavors hi va haver canvis en el nomenclàtor bastant, no ho sé, bastant qüestionables, no? Perquè, per exemple, hi havia un alcalde que va exercir durant el franquisme que es deia Antoni Llong, que no sé, tu mires la seva biografia i a mi no em sembla una persona tan cancel·lable, perquè, de fet, ell va estar lluitant al bàndol republicà perquè el van, diguéssim, el van cridar a files, però no va desertar i el van qüestionar els falangistes locals fins que el van tombar com a alcalde durant el seu període com a alcalde en l'època franquista, no? Llavors, aquesta persona realment ara l'hem de cancel·lar i treure del nomenclàtor de la ciutat, treure-li el carrer que tenia, perquè resulta que va ser alcalde durant el franquisme i no s'indaga o no es jutja la seva biografia completa i el context en el qual es va produir aquesta alcaldia. No ho sé, és una mica absurd i poc estricte jutjar amb tal com es fa des de l'actualitat i des de la ideologia actual i, a més, amb aquestes simplificacions que es fan, no? Totalment, totalment. Doncs passem cap al següent tema. Ara parlarem una mica d'emprenedoria, com guanyar-nos la vida i dels nous mitjans, que és la difusió digital, l'streaming i com ens espavilem amb tot això, no? Crec que hi ha unes dades bastant xocants, Arnau, sobre qui continua mirant la Tele3, la televisió convencional, i qui ja passa totalment. Sí, correcte. Ho posarem aquí en el podcast, que hi ha les estadístiques que han sortit recentment en com es veu que les plataformes de streaming estan guanyant bastanta quota de mercat, representa el que serien els mitjans més tradicionals, no? I també
doncs això també posa una mica de manifest la raó de ser d'aquest projecte, no, que vam fer amb el Tot o Res, que és que avui en dia la informació està fluint per llocs alternatius que abans no eren massa importants, fins fa uns anys, fins i tot. Però està claríssim que avui en dia estem vivint, per exemple, un boom dels podcasts, no? Només cal veure com van anar les eleccions als Estats Units entre Donald Trump i la Kamala Harris. La Kamala Harris va ser un antiproducte, no? Que jo vaig a dir les meves frases, vaig a tenir un perfil baix, no m'exposaré massa, del Trump, et caigui bé o no et caigui bé, perquè jo ni molt menys l'estic defensant des d'aquí, però bàsicament va decidir, doncs jo me n'aniré al podcast del Lex Fridman a parlar, jo me n'aniré en el podcast del Joe Rogan a parlar, i em veureu, aquí tal com raja, em sembla el de l'Andrew Schultz, si no m'equivoco. I bueno, això posa de manifest una mica com avui en dia la informació, els mitjans, no, estan canviant, estan evolucionant, no? Llavors, tot apunta que sembla que les plataformes estan guanyant, les plataformes de streaming i YouTube, HBO, Netflix, etc, Disney+. Per altra banda, la tele per cable està caient. Jo tinc una petita, com es diu això, anècdota, que és que a casa meva miro molt la televisió, en general, bueno, bastant. Jo deia que no mirava la tele, però realment sí que la miro. Però el que miro per la tele és el YouTube, Netflix, HBO i poca cosa més. I el cable, que teòricament m'ha de connectar amb la resta de canals del país i tot plegat, no el tinc connectat. També perquè està una mica lluny i vaig fer un canvi de distribució a la sala d'estar, però no el tinc connectat. O sigui, és interessant veure, no, com està evolucionant i que això, per exemple, en el meu cas, ni em molesti. Llavors, bueno, crec que aquesta és una de les evolucions que estem patint, no? I posat en context, per exemple, des de la vista de Catalunya, crec que una de les coses que TV3 ha fet molt bé durant els últims anys va ser propulsar la plataforma 3Cat, no? Perquè tenien una biblioteca de contingut, no? Una hemeroteca força potent, relativament, no? I és, jo crec, de les coses més innovadores que han fet, perquè el de la innovar i ser, no, contemporanis TV3 no ho porta gaire bé. La següent innovació seria si poden fer la mateixa feina amb la meitat de la plantilla. Correcte. Això no és políticament correcte, això, però... Home, subcontracten el 50% o més del contingut a productores externes, vull dir, és... No ve de cap odi, jo estimo TV3, però també veig quan se't pixen a la cara, no? És a dir, subcontractar externament les productores i tenir 3.000, 2.500 treballadors no s'aguanta gaire. Vull dir, a nivell de direcció pots escollir una cosa o l'altra, però no ens prengueu per rucs, Aquí si algú de TV3 ens escolta. Sense conèixer-ho a fons, jo crec que hi ha com dues ànimes ara mateix a TV3, no? Hi ha la televisió tradicional que segueix fent aquests contractes amb les productores dels amiguets per posar programes en prime time, alguns de qualitat qüestionable, potser, o que no sé si interessen realment a l'audiència, i de l'altre hi ha 3Cat, on si explores, de fet no només és d'hemeroteca, sinó que s'estan generant nous programes molt interessants que potser no els emeten a TV3, però que els tenen allà a la plataforma i de moltes temàtiques diferents, i això està obrint un ventall molt interessant. I a més ha sortit una notícia recentment que 3Cat és la tercera plataforma més triada a Catalunya després de Netflix i Amazon Prime. Per tant, aquí que hem despotricat bastant de TV3, també s'ha de reconèixer doncs, que aquesta feina de moment l'estan fent molt bé. Una cosa, jo mirant TV3 des de la distància, si ho comparo amb altres televisions autonòmiques, Funesta, Canal Sud de València, Telemadrid, entre d'altres. Perdó, era Canal 9 a València, Canal Sur encara existeix. Jo crec que TV3 mai ha caigut en un producte com Telebrossa o quelcom que no sigui de cert interès cultural, per dir-ho així, no? Clar, si entrem en el tema del personal i com optimitzar costos externalitzant, etc. Guillem, que estàs insinuant que una institució pública no és tot lo eficient que podria ser? No m'ho crec.
Això i que per l'últim presentador de la Marató crec que va cobrar 12.000 euros al dia per fer-ho. Dic, aquesta solidaritat qüestionable o entesa a la catalana manera, saps què vull dir? No, jo també em fico amb la part, o sigui, la part econòmica la trobo molt greu en el tema de les productores i tot. I llavors hi ha un tema del contingut que el que diu el Robert jo hi posaria més èmfasi. Com és que s'està creant algunes coses de gran qualitat que queden al 3CAT en tots els respectes, però no els posem en prime time, i llavors el tema que no hem tocat, que és el control ferri dels informatius. És a dir, és una visió del món al servei del govern, totalment. I ho hem vist en diferents conflictes o en diferents maneres. Vull dir, la meva crítica ve que, per mi, els anys daurats de TV3 van ser dels 80, 90, 2000 i fa uns 20 anys que ha perdut el rumb. El que també estic d'acord amb vosaltres és que el 3CAT realment és l'excepció que confirma que es pot fer coses, es pot innovar des de dins encara. Totalment, tot i que jo crec que 3CAT queda en un punt intermig, no? De dius, hosti, tens la part aquesta més tradicional, el negoci, però llavors tens les bèsties, com poden ser Netflix o YouTube, amb les seves particularitats, no? On queda 3CAT aquí dins, no? Clar, jo crec que també això es lliga una mica en el model de negoci que han triat per 3CAT, no? Que és bàsicament anem a posar anuncis aquí dins, no? Però que sigui gratuït, perquè és que ningú ens pagaria ni podríem arribar... Bueno, ningú ens pagaria, potser sí, però no podríem arribar, diguem, a l'escala potser necessària per això, no? En tot cas, 3CAT és la plataforma pública i és normal que sigui gratuïta. Jo ho trobo bé mentre es trobi un model sostenible. Jo crec que el problema que té ara TV3 o la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals és el que deia el Guillem, no? Un sobredimensionament de la plantilla espectacular amb sous fora de mercat. No em sembla malament que es paguin sous més alts a la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió perquè així, diguéssim, fas que el sector no es precaritzi tant, però potser està una mica desproporcionat. També volia afegir que dins d'aquests models hi ha un altre que ha sorgit de Catalunya, que és Filmin, que, bueno, jo crec que és molt positiu que hagi sorgit una plataforma com Filmin d'aquí, però per desgràcia no ha pogut escalar a ser una plataforma amb l'èxit evidentment, de Netflix, però en tot cas no ha pogut sortir massa del mercat espanyol perquè tenim l'ecosistema que tenim, no? I trobar inversió i capacitat de créixer per un projecte així aquí, i més fa anys, que és quan va aparèixer Filmin, que em sembla que va aparèixer el 2007, doncs és molt complicat. Parlant de les altres plataformes, inclosa Filmin, veig que l'estratègia que s'hauria fet des del govern és no només en 3CAT, sinó apostar pel doblatge i els subtítols en totes aquestes plataformes. I aquí sí que seria una cosa que es podria fer a escala, no? És a dir, es podria subvencionar directament aquestes traduccions, aquests subtítols. A més, tenim una gran indústria a Catalunya del tema del doblatge, o sigui que tot això no és difícil i em fa recordar que fa poc vaig veure Gran Torino a HBO amb doblatge en català. Espectacular. El nivell dels insults, de la genuïnitat del català, ho recomano a tots els oients, és molt refrescant. És sempre bo tornar a veure Gran Torino, però amb el doblatge en català segur que us hi petareu. Guillem, et tinc que demanar com insulta els asiàtics en Clint Eastwood a la pel·lícula, perquè segur que aprenc algun insult nou. Deixeu-me dir una cosa, que és que a la versió en castellà de Gran Torino em sembla que ho van racialitzar més de lo que tocava, els insults, perquè hi ha la típica imatge, la típica escena de «Què tremais, morenos?», no? I realment, si tu mires en la versió en anglès, no és tan targeted, saps? Amb la part racista, diguem. Però sí, no, Sana, estic seguríssim que la versió en català deu ser magnífica. Bé, després mirem com és l'insult dels asiàtics en català, perquè ja et dic, segur que n'aprenem alguna paraula nova. És curiós el tema aquest del doblatge. Fa poc escoltava una dobladora molt famosa, la Niki García, que parlava de la pèrdua de qualitat al doblatge en general, tant en castellà com en català. I el que deia és que, comparat amb abans, el contingut com a tal de noves sèries, de nous productes, fa que
sigui totalment impossible mantenir el ritme. Si penseu en plataformes que aposten per més quantitat que qualitat, Netflix, sense anar més lluny, realment la feina del doblador no és llegir un guió en un altre idioma, també tens que entendre el personatge, tens que veure les emocions, entendre-les i fer la veu d'acord amb el que està passant a la pantalla. Llavors, si volem un producte de qualitat i un doblatge de qualitat, jo crec que 3CAT tindria que ser molt selectiva en els productes que volen tenir a la plataforma i lligant-ho això a fer més el model de HBO que no el model de Netflix. O fins i tot el model de Filmin, que també té un producte de moltíssima qualitat, però assegurar-nos que realment posem un filtre per garantir aquest doblatge de qualitat en català que ho necessitem. Perquè realment, si veieu el contingut que veiem a les xarxes, no només aquestes plataformes de streaming, però si veieu a YouTube, per exemple, un munt de youtubers que són catalans, en Jordi Wild, en Auronplay, no fan producte en català. Sí, totalment. Estic molt d'acord amb tot plegat, Borja. I també lligant una mica amb el que havia comentat el Robert abans, trobo que és una llàstima que no es potenciés més Filmin des d'aquí i des de Catalunya, des d'Espanya i des d'Europa en el seu moment, perquè havien sigut molt, molt punters en el seu moment. És a dir, estem dient que es va fundar el 2007, vale? I vaig veure, de fet, un capítol del podcast 3/4, bon producte en català, en el qual entrevistaven en el Juan Carlos Tous, que és un dels fundadors de Filmin, també d'aquí a Catalunya, i realment t'escoltes la història i flipes, Vull dir, Déu-n'hi duret el que van arribar a fer i lo punters que van ser per al moment que era. Llavors, i visionaris. S'ho ha acabat guanyant una plataforma com Netflix i algunes altres nord-americanes, no? Com sempre acostuma a passar, però... Arnau, amb aquell cognom segur que hi havia diners d'esclavisme. No tinc cap mena de dubte. Segur. M'has pres la referència, jo també volia fer referència al podcast 3/4 i aquesta entrevista, però també em van fer una altra després del Juan Carlos Tous, que és a qui li interessi el doblatge, com es diu, el Sergio Zamora, que és el doblador, entre altres, del Matthew McConaughey. La conversa també està molt bé, molt interessant sobre el món del doblatge aquí a Catalunya. Jo realment tinc una previsió molt optimista i és que la intel·ligència artificial ens ajudarà molt en el món del podcast nostre i en general en el món de la traducció, sobretot parlant des de l'òptica del català. Vull dir, com a llengua minoritzada i en competència amb altres, no? Que els creadors de continguts que heu esmentat abans, no? Si han de triar, ho fem en català, en castellà, arribem a diferents mercats, doncs que arribi un moment que la tecnologia faci que aquesta elecció no tingui importància perquè realment cada persona ho podrà escoltar amb el seu idioma coreà, japonès i l'abast serà... Hem d'aconseguir, Guillem, que la IA no tingui accent xava, que faci les L's com toquen i les vocals neutres, A veure. La gent fliparà. Tornaran els insults del Vegeta. Així m'agrada, sí. I ara que dieu això, ho anoto per un proper episodi, parlar dels insults en català i lligar-ho amb la llibertat d'expressió i si existeix o no el dret d'estar ofesos o així. Val? Crec que ja hem tocat bastants temes, no sé si voleu afegir alguna cosa més o ja anem tancant. Ja ho tenim per avui. Molt bé, doncs ho deixem aquí, oients, el 6è episodi. Esperem que us hagi interessat. Deixeu-nos comentaris, feu-nos saber què us ha agradat, què podríem fer més i què podríem deixar de fer perquè el producte sortís millor i ens veiem en el proper. Que vagi molt bé. A reveure! Adéu a tothom. Que vagi bé.